L'associació Música als Masos fa un pas endavant i presenta Música en Xoc. Avui en volem parlar amb els seus organitzadors, en Jordi Tarrús, què tal, com estàs? Bona, i en Guillem Martí, què tal, com estàs? Bé. Ara que us tinc aquí, deixeu-me que abans de parlar de Música en Xoc fem una mica de valoració de com ha anat aquesta Música als Masos, aquesta edició. Bé, doncs, sí, ja tenim la major part del festival acabat, que el vam fer aquestes les tres primeres setmanes de juliol, i de fet no podem fer una valoració més positiva, tant pel públic, que realment hem omplert els concerts amb un aforament del 100%, sinó també, a més, estem molt satisfets del resultat musical, que realment els grups que han vingut, els projectes que hem muntat, realment han funcionat molt i molt bé, i de fet estem molt i molt contents. Sí, sí. Sí, molt variat en molts aspectes, no? I amb propostes realment, no? que crec que han funcionat, com a mínim han impactat, no? Jo crec que el concert a Biany del Miquel Bernat, per exemple, un percussionista, en un espai petit com acostumem a fer amb el festival, va ser realment això, bastant impressionant, i que realment va sortir del que acostumem a oferir, no? I per altra banda, després els concerts que més o menys, no? De l'estil que més o menys acostumem a fer, no? I que han continuat, no? Jo crec que en aquest sentit ha sigut molt positiu, no? I la rebuda del públic, jo crec, sí, que... Sí, sí. També hem obert nous espais, en aquest sentit, com la Casa Ferrer Noguer a Besalú, amb el Quartet Cosmos, que també em sembla que és un dels hits de la programació. També crec que va ser un concert molt especial el que vam fer aquí a Ventós, amb la Mariona Camats i l'Au del Buc, i també vam fer crec que va estar molt bé poder tancar la integral de sonates de Beethoven que hem fet 2 anys a Santa Pau. Bé, de fet, jo crec que, a més, aquest equilibri, aquesta combinació entre produccions que tirem endavant des de l'associació i les propostes que ens arriben, i que jo crec que aquí vull posar en valor aquesta feina de poder realment detectar realment el talent i grups, molts que a vegades no són tan coneguts, que els podem descobrir i els podem fer descobrir al públic. Crec que això és un fet que posa en valor el festival, i que crec que és un molt bon punt de partida per convertir aquest festival en un referent, que sigui, en el nostre camp de la música clàssica, com el Festival de la Garrotxa, no? I a més que és molt idiosincràtic aquí nostre, amb els masos, amb els espais que ocupem, i que això ho puguem vendre a l'exterior com en l'àmbit de la música clàssica, aquest festival d'aquí que fem. Creieu que teniu un públic fidelitzat ja? M'imagino que en alguns concerts deveu veure gent que hi és any, sí, rere any, eh? Sí, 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 quasi tenim ja amics, no? No? Gent, sí, sí, gent que... Sí, sí, que a més després et venen, no? En el moment del vi, després del concert, no? Se t'acosten i et comenten, no? També és veritat que hi ha un públic, diguem-ne, que ve sobretot a la música barroca, a la música antiga, no? I en canvi no ve a altres propostes, no? Però, esclar, això és... Per això potser és important també conservar aquesta varietat de l'oferta, no? Perquè realment doncs, el públic de la música antiga i de la música clàssica, etc., bueno, és un públic com molt fidel, que té molt sovint té molt clars els gustos, no? I llavors és això, oferir-los-hi això i que segueixin venint, si realment jo crec que hi ha gent que des de les primeres edicions, no?
no ha deixat de venir. Sí, sí, de fet, és això, és una xarxa, a més també amb molts propietaris dels masos que també són malhomes i que no només ens cedeixen l'espai. Sinó que ho fan encantats, no? A part de fer encantats, a part molts són socis i després molts són consumidors de molts dels concerts que fem alt arreu, no? I això ens ha creat realment una xarxa, no? I la prova és l'augment any rere any del públic. A més, ja nosaltres que som, fem els concerts en espais reduïts, no? I que realment hi ha més de la nostra... Estem al límit de la capacitat, no? I per tant, crec que això té aquest mèrit de que haguem pogut fer tota aquesta progressió, no? També, com diu en Guillem, això, no? Tenim... Buscar aquesta varietat d'estils i també, per què no, això també fer propostes que busquin nous públics, no? Sí, ara parlarem de la música en xoc. Deixa'm fer només un incís. Sí. Ara que parles d'aquest caràcter nostre, de masos, que és on ubiqueu els concerts, també aquest estiu, per la calor que ha fet, segurament han servit també de refugi climàtic, no? Aquesta expressió que es fan servir tant ara, per fer passar una mica aquesta calor i fer-ho, doncs, amb el plaer d'escoltar música, eh? Totalment, sí que, bueno, 60 persones dins un espai per molt climàticament òptim que sigui, la veritat és que hi ha hagut moments de calor, i, no? Però vaja. De fet, clar, ara estem venint de tota aquesta calorada que hem tingut. Aquestes tres primeres de setmanes de juliol realment van ser bastant benignes en comparació amb altres anys. Sí que vam tenir bastanta sort aquest any. Després, venint d'on veníem i on hem anat, realment es té en compte. Sí que és veritat també que tots els masos, al ser construccions realment molt sòlides, especialment també els baixos, realment eren realment construccions en aquest sentit molt climàticament sostenibles, no? Sí, que sense voler-ho ser, però realment això és, sempre que hi vas i notes, hi ha una diferència important. Ara parlem de la música en xoc, perquè feu un pas endavant i proposeu músiques molt més contemporànies, i ho feu, per exemple, amb autors com Schoenberg, que en el seu moment ja va ser, diguem... Trencador, sí. Trencador, anava a dir sacsejador, però sí. I segueix sacsejant quan l'escoltes. Literalment, la gent es pagava, la gent als concerts arribava a les mans. Quasi podien dir un terrorista. Avui en dia es podria realment passar tranquil·lament per un sediciós. Expliqueu una mica com decidiu... Doncs passar d'aquests estils que ara comentàvem a fer un salt en els segles i venir al segle. És veritat, diguem-ne, que des de fa uns anys en el festival la música del segle XX i XXI ja ha estat força present, diguem-ne, des de compositors com del segle XX més clàssics com Shostakovich a compositors una mica més trencadors. El concert del Miquel Bernat hagués pogut formar part de la música en xoc perfectament. I de fet, música de Schoenberg no n'hem feta, però la música del Josep Maria Guix, que seria l'altre compositor, sí que havia estat present a l'edició de l'any passat. Precisament vull dir que en aquest sentit això ho tenim en compte. L'altra, potser la idea de la música en xoc ve més... amb la idea de mostrar o de fer palesa, diguem-ne, la continuïtat de la tradició de la música clàssica fins als nostres dies, diguem-ne, i poder escoltar música i escoltar el mateix compositor viu, en aquest cas el Josep Maria Guix, que parli de la seva música, de com l'està fent, i sobretot de compositors que venen d'aquests compositors, és a dir, que d'alguna manera segur en les primeres etapes de la seva formació van tenir molt en compte aquests compositors, com dèiem, com Schoenberg, que van ser realment trencadors, diguem-ne. L'obra que farem de Schoenberg, que és el Pierrot Lunaire, es va estrenar el 1912, per tant, és a dir, no és contemporània, diguem-ne, és a dir, té més de 100 anys de vida i... Jo crec que en aquest xoc que farem, no? de clàssic del segle XX com el Pierrot Lunaire i música composada actualment
com la del Josep Maria Guix, probablement la que més xocarà serà la de Schoenberg, diguem-ne, eh? Sí, en aquest sentit. És difícil no sentir això. Jo crec que aquesta idea una mica de mostrar aquesta continuïtat de la tradició de la música clàssica, és a dir, que hi ha una part, diguem-ne, d'això que està viu, crec que és important, no? Quan realment ens dediquem i ens organitzem un festival en el que la música clàssica i en el que el tant per cent de compositors morts és molt, molt elevat, no? Sí, sí. Llavors, jo crec que és important dir, no, però això té realment una continuïtat. És una picada d'ulleta a la gent que li agrada la clàssica, sí. Però... més recent, és sí, a dir, sí. per aquella gent que, diguem, no vol o no sent interès per la, podríem dir, la música actual o més comercial, per dir-ho així, yeah. I vol escoltar propostes d'aquestes que, evidentment, no es poden escoltar habitualment. Sí, sí, sí. El nom En Xoc l'heu triat per alguna raó? Donant voltes, a veure, això de trobar un nom... Sí que la idea potser era això, jo crec que fins i tot havíem pensat un subtítol d'allò, no?, clàssics del segle XX, sí. I nova creació en diàleg, no?, diguem-ne, sí. Llavors, podia ser diàleg, però jo crec que Xoc potser és una mica més... Era massa llarg. Sí, Xoc, diguem-ne, té un punt. Després fas aquelles recerques a internet a veure si ja existeix. I no. No em va semblar trobar-ho, diguem-ne. Si escoltes les composicions de Schoenberg, ja entens el música en Xoc. Sí. Però, esclar, això vol dir que les... Clar, això també vol dir que la música en Xoc és una primera prova i si funciona anirà per lliure o acabarà quedant absorbida per la programació de la música? N'hem de parlar, haurem de deixar-ho descansar una mica després, després del 17 de setembre, edició, a veure com ha anat i també quina és la nostra capacitat organitzativa, sí, diguem-ne, perquè sí. Vull dir, tot això és el nostre entusiasme a vegades, és clar, ens porta a fer, no?, a tensionar molt l'associació i finalment... No, però és una proposta molt interessant perquè estem acostumats, quan es parla de clàssica, doncs de parlar d'autors com Bach, que avui no l'hem mencionat, però ja una altra vegada. Sí, no com... Sí. I en canvi, autors com Schoenberg o tots aquests autors més vinculats a la primera etapa del segle XX, que són molt bons, estan menys escoltats, no sé com dir-ho, no? Sí, sí, sí. Per tant, la proposta en si és molt interessant, és recuperar aquests autors. Sí, sí, sí. A veure, com deia en Guillem, també hi ha, dins de qualsevol programació que fem, nosaltres, com a músics, ens interessa poder incloure el repertori que sigui de qualsevol època i entenem que enriqueix el festival com més diversitat de propostes tenim. En el festival sempre ho hem fet. Aquest any també el que és aquesta producció de Música en Xoc l'hem inclòs com un apèndix del festival, però dins del Festival Musical Els Masos, també per una qüestió nostra organitzativa, per poder-ho tirar endavant, perquè és una empresa d'envergadura, no? Però sí, dic que sí, si això ha de tenir una continuïtat, serà a part del festival, eh? Sí, que això és sí. I que passa que això hem de veure, un cop l'haguem fet, valorar també quina ha estat la rebuda i també una mica, sí, fer d'entrada un balanç, a veure també l'acceptació del públic, no? I també el nostre, sí, realment som com dèiem, Guillem, si som capaços de mantenir una aposta com aquesta que realment és molt ambiciosa, perquè estem parlant de Pierrot Luner, és una de les peces amb música d'ambra més difícils que puguis programar i interpretar i, també. Sí, la feina de poder preparar una peça com el Pierrot, que direm, bueno, sembla que pugui ser, però és mitja hora de música, però és una concentració tal, per dir-ho així, és com
com si tinguéssim llet condensada amb la música. O sigui, és, amb el Pierrot podries fer... Això, no sé si això ho deia el mateix Schoenberg. Sí, d'apòcrif, això que deia Schoenberg, no? Que deien, diu, Mozart ha escrit moltes més obres que tu, no? Diu, sí, Mozart va escriure moltes més obres, però jo he escrit més notes. No? No, I realment, quan veus la partitura, dius, ostres, sí, la densitat, diguem-ne... Sí, però això, lligant amb això, ell deia que si ell escrivís en l'estil de Wagner, per exemple, una de les seves peces hauria de durar dies. I diu, clar, jo no puc tenir el meu públic en un concert que estigui durant dies perquè és físicament impossible, els músics no poden estar tocant. Llavors, per això les has de concentrar. No? I un amic, i això realment nosaltres ho estem experimentant. Sí, sí, cada assaig dius, ah! Clar, també és una peça que els músics... habitualment no assageu, no? No entra dins el repertori, diguem, habitual, eh? Perquè les demandes que requereixen, o sigui, sobretot el fet de poder muntar aquesta producció vol dir moltes hores d'assaig, vol dir la disposició de molta gent, perquè som 6 músics, a fer una quantitat d'hores, perquè hi ha molta altra música, que evidentment tota la música per fer un bon concert necessites temps, no? Però és que aquí senzillament el requeriment tècnic de senzillament poder tocar junt les notes que estan escrites, només això ja és una demanda d'extraordinària dificultat. Hi ha un segell molt particular vostre, que és els espais que escolliu, i en el cas de Música en Xoc no podia ser diferent, on el feu el concert? Sí, jo crec que l'any passat vam començar a tenir relació amb els arquitectes de RCR, no? I hi ha un concert amb Mas La Vila. El Mas La Vila, sí. A la Vall de Bianya. A la Vall de Bianya, exacte. No? I la idea era aprofitar una mica aquesta idea. A nosaltres ens semblava que aquesta proposta de Música en Xoc realment... si tenia, diguem-ne, algun tret una mica més específic, més característic, també valia la pena, diguem-ne, que l'espai ho fos. I a nosaltres ens semblava que l'espai Barberí, aquí mateix a Olot, era un espai idoni per això. I llavors, de fet, ara revisarem una mica realment com ens podem col·locar, no? però realment ens va semblar també que acústicament era molt interessant. I que podria potenciar l'experiència d'escoltar Schoenberg. Sí, jo crec que sí. De fet, és que al ser una nau industrial, on es feien campanes, no? El mateix terra, bueno, també, de fet, la intervenció també que han fet els arquitectes, crec que és potser l'escenari natural més idoni per una obra com el Pierrot Lunaire, que té un... Té un punt lunar, diguem-ne, aquesta. Sí, també un punt oníric, no? Té moltes... O sigui, de fet, un escenògraf podria imaginar-se perfectament un escenari com la nau Barberí, l'espai Barberí, per poder representar el Pierrot, que no oblidem que és una peça de cambra, però també és lead, podria ser un recital de lead, però també podria ser una òpera. Sí, és una peça amb moltes lectures i moltes... Sí, i que per tant dic que aquest element escenogràfic no en defugim. Parlem de quins dies feu els concerts, perquè feu doblet, feu 2 dies, i on es poden comprar les entrades? Doncs el concert farem, això també una mica lligant amb el que deia en Guillem, que també és part d'aquesta proposta, o sigui, el concert, que és, el repetirem 2 dies, el repetirem el dissabte 16 de setembre i el diumenge 17 de setembre, que és just el cap de setmana després de les festes d'altura. I aquest concert, el format és que ve precedit d'una presentació-conferència el dia 16 a càrrec d'en Miquel Desclot, que és el traductor, el català, de l'obra del Pierrot Lunaire d'Arnau Schoenberg. Ell mateix també un especialista i que ens podrà revelar certes claus de la peça, aclarir de text, que crec que pot ser molt, molt interessant.
I el 17, també, com deien, que també és una mica l'essència d'aquesta proposta, en Josep Maria Guix mateix serà present al concert i també ens oferirà aquesta conferència introductòria a la seva obra i que, per tant, tot i que el concert serà el mateix, crec que fins i tot per al públic, a més tenint en compte la densitat de la música que estem plantejant, fins i tot pot ser interessant venir els dos dies amb aquesta... Per veure dues perspectives. Per veure dues perspectives i també per poder anar introduint aquesta música que el mateix Schoenberg ell deia que, bueno, que considerava obligat de que s'havien d'escoltar moltes vegades, perquè com que era tan concentrat i era tan... Cada vegada hi trobaves un mateix, sí, no? Sí, que només per poder-hi anar entrant s'havia de... Bueno, això també passa amb tot, amb la poesia, amb tot, que és important anar-ho aprenent de memòria per després acabar-ho entenent, no? Les entrades es poden comprar a la vostra pàgina web? musicalsmasos.cat, també a Olot Cultura, que directament ja ens redirigeix a la plataforma de venda, com en el festival. Molt bé, doncs Jordi, Guillem, gràcies per passar per la finestra. Que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs amb aquesta proposta musical tan i tan interessant acomiadem el programa d'avui. Que vagi molt bé, adeu-siau.